Conciliar el son i dormir de forma continuada durant tota la nit a vegades pot ser un autèntic malson. Sense saber-ho, pot ser que l'estrès, certs hàbits adquirits o un entorn poc adequats ens produeixin insomni. Al programa d'avui sabrem quines pautes cal seguir per tenir un son profund i de qualitat. Els problemes de son afecten a milions de persones arreu del món. I és que quantes vegades les nostres preocupacions diàries, la llista de coses que han quedat per resoldre o les decisions que no s'han pres han fet que l'hora d'anar a dormir, lluny de ser un alleujament, hagi estat un suplici. Descansar bé és crucial per les nostres vides, ja que facilita que puguem desenvolupar les activitats físiques i mentals del dia següent de manera més satisfactòria. La falta de son no solament afecta la persona en qüestió, sinó que en nombroses ocasions la fatiga ha estat la causant d'accidents o d'errors a la feina que tenen conseqüències amb les altres persones. Per saber quins són els consells que haurem de seguir si volem dormir tota la nit sense llevar-nos, avui hem quedat amb l'otorrinolaringòleg Vicenç Martínez Vecina. Les principals recomanacions per dormir bé poden ser moltes i molt extenses, però fonamentalment serien dormir les hores suficients, habitualment es considera que s'ha de dormir entre 7 i 9 hores, que l'horari de la son sigui regular, s'ha d'anar més o menys a dormir sempre a la mateixa hora i un s'ha de llevar més o menys sempre a la mateixa hora. Si es pot fer una miqueta d'esport cada dia facilita també conciliar la son, a més de millorar el sistema circulatori. S'han d'evitar els sopars molt contundents, els àpats molt pesats, habitualment ha de ser un sopar lleuger que no dificulti conciliar la son després, i evitar les begudes estimulants, com poden ser les cafeïnes, el te, les begudes de cola, la xocolata, i el tabac i l'alcohol, que també tenen un efecte pervers sobre la conciliació de la son i estimulant i poden dificultar la seva conciliació. Dormir bé, fonamentalment, el que suposa és descansar bé. A vegades es pot dormir moltes hores i no aprofitar-les, sinó descansar. Descansar és fonamental per mantenir les activitats quotidianes que hem de fer durant el dia amb les millors garanties possibles i, a més, facilita la creació de metabòlits i hormones, especialment importants en els nens pels factors de creixement i factors que faciliten la regeneració cel·lular en els adults. Doncs ja ho sabeu, si voleu descansar millor cal que dormiu les hores suficients, sopeu poc i de forma equilibrada i feu esport. Salut i fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.